Rolex le brinda la retransmisión en directo de Wimbledon 88 y le recuerda una de las mejores jugadas. Siga con Rolex las jugadas de este año. Molt bona tarda des de l'All England Club de Wimbledon, on després de 6 hores i mitja els cels han obert i Boris Becker i Stefan Edberg, l'home que tenen a les seves imatges, han pogut sortir aquí a la pista central de la Catedral del Tenis. Una pista central que ha estat coberta durant tot el dia perquè la pluja ha estat forta, a més, sobre Londres. S'ha obert un forat i els organitzadors, que estaven pràcticament a punt de suspendre la jornada, deixar-ho tot fins demà a partir de migdia, el que hagués estat la 9ª ocasió a la història del torneig que s'hagués tingut de jugar una final endarrerida. Anem a veure si Stefan Edberg i Boris Becker, però, tindran temps i llum suficient per poder acabar aquesta final que, com dèiem, 6 hores i mitja han tingut d'esperar els vestidors per poder sortir sobre l'herba de Wimbledon. Un factor encara més complicat per la mentalitat d'aquests dos jugadors, perquè 6 hores i mitja són moltes d'espera, i com sempre Lisaria, que està al nostre costat per fer els comentaris tècnics d'aquest partit, ens pot parlar molt bé d'aquest incident, d'estar molt de temps esperant un partit, i aquest no és un partit qualsevol, és una final de Wimbledon. Bé, molt bona tarda. Efectivament, el fet de tenir que estar pendent del temps meteorològic és terrible. Un partit de tenis té una durada que no se sap mai el temps que tens que estar damunt la pista. El cas és que encara es complica més quan la pluja comença a caure sobre la pista central de Wimbledon. Aquests jugadors de bon matí han vingut aquí a l'All England Club, no han pogut fer cap mena d'escalfament perquè totes les pistes estaven mullades. És per això que el jutge de cadira ha donat 10 minuts per poder escalfar abans d'aquesta finalíssima. El fet és que, des del punt de vista dietètic, és molt difícil calcular aquests dos homes durant aquestes 6 hores el que havien de fer. Contínuament hem estat anant al restaurant dels jugadors. Hem vist Stefan Edberg menjant una mica fa 2 hores des d'aquest moment. Tot això complica una mica més a l'estat d'aquests jugadors abans de jugar una final tan important com és la de Wimbledon, considerada com a la número 1. Tenen Armstrong si tenen de marxar. I tenen Armstrong que li diu que sí, perquè el joc acaba de ser suspès quan portem 22 minuts de partit. 3-2 per Stefan Edberg. Quina diferència marxar als vestidors d'un possible 4-1. Ha estat amb molta sort Boris Becker. El fet és que aquest darrer joc Stefan Edberg ha jugat molt malament. Ha estat en un moment delicadíssim amb el seu servei, que ha pogut posar-se 4-0 el jugador suec. No ha estat així. Recuperació de Boris Becker, que ha igualat i equilibrat aquest primer set. El partit està igualadíssim. Quan veiem els cuidadors de la central de Wimbledon cobrint la pista central amb una lona, perquè de moment la gespa no es mulli. A la que cau una mica d'aigua sobre l'herba es torna perillosíssima, no es pot jugar. I amb aquestes 6 hores i mitja que hem tingut d'espera, sens dubte, a part de parlar de les possibilitats de la final, la gran figura era Steffi Graf, la compatriota de Boris Becker, quan en aquests moments donem pas a Camino de Seul. Camino a Seul.
Bona tarda novament des de la pista central de l'All England Club, quan vostès poden veure una petita quantitat d'espectadors que estan aplaudint, intentant que aquesta lona de la pista central es descobreixi. No serà així. Per línies interiors ja ens han confirmat que el partit entre Becker i Stefan Edberg, la final d'aquest torneig de Wimbledon, ha quedat ajornat fins demà al migdia, quan el marcador, recordem, estava 3-2 favorable a Stefan Edberg, que venia de 3-0, és a dir, Becker havia remuntat la pèrdua del seu servei al segon joc, 3-2, servei en poder de Becker, 22 minuts s'ha pogut jugar avui a Wimbledon, 7 hores i mitja, tota aquesta gent esperant, encara no se'ls ha comunicat oficialment que el partit ha quedat ajornat, estic segur que se n'aniran força decebuts, però avui, a diferència dels altres dies, l'entrada val per demà. Normalment hi ha gent a vegades que aconsegueix una entrada per Wimbledon, ara els hi estan comunicant, veurem quina és la seva reacció. Deien que quan aconsegueixen una entrada per Wimbledon, si plou durant tot el dia, no tenen dret a recuperar-la. I un partit que, com deien, demà a les 12, 3-2 favorable a Stefan Edberg, més pressió, més temps esperant aquesta final. Quin és el favorit per tu, Licerilla? Bé, jo crec que la final és interessantíssima. El partit està com si no hagués començat, no hi ha cap break. Dos jugadors, suposo que després d'haver passat un dia d'uns nervis increïbles, demà tindran, possiblement, s'hauran d'aixecar molt aviat per escalfar de debò. Començaran a les 11 hores, hora de Londres, 12 migdia a Catalunya, i jo crec que tenim una cita amb tots vostès. El partit crec que val la pena, i el guanyador encara no se sap. Fins demà no sabrem qui és el campió de Wimbledon d'enguany. L'home que ballarà amb Steffi Graf. Així doncs, des d'aquesta pista central, quan vostès poden observar com el públic molt disciplinadament accepta la decisió dels organitzadors. Molt bona tarda, esperem retrobar-nos amb vostès demà per aquesta final entre Boris Becker i Stefan Edberg.